Espieu quina palmera veu l'Eliot des de la seva finestra. I aquest és el mandariner de l'Utger, que mentre el cercava va atrapar aquest parpallol. Bon dia, confinats i confinades! Benvinguts un altre cop a No confinem el Rossellonès. Bé, sí, tornem a ser aquí per descobrir un nou mot i posar un nou repte a les famílies i als alumnes i mestres de la Bressola. Aquest mot és un mot que tots els que vau fer la Bressolada de l'any passat heu de conèixer. És un dels personatges de la bonica història del llac de Lanús i les dones d'Aiga. Doncs esperi que tothom sabrà què vol dir pastre. Què és un pastre? No és tan senzill com les altres, Quin altre mot coneixem per dir el mateix que pastre? Bé, un pastre és un pastor. És una persona que pastura els animals a la muntanya. Doncs el repte d'aquesta setmana, que també es pot fer dins de casa i que no necessiteu res gaire d'especial, és vestir-vos com un veritable pastre. Bàsicament, vos demani d'obrir els armaris de casa vostra a veure si podeu trepar una camisa vella, sovint amb quadres, uns pantalons amb un bon cinturó, unes botes de muntanya i veieu un barret. Doncs ja ho sabeu, aquesta setmana vestiu-vos de pastre. Visca els pastres i fins la pròxima!